El cap de setmana passat s'estrenava un nou llargmetratge de la sèrie Star Trek. Star Trek neix als anys 60 a la televisió, després es trasllada al cine i acaba transformant-se en un fenomen social, sobretot als Estats Units. A Catalunya també hi ha milers de seguidors de la sèrie. Són els anomenats Trekkies. Els més radicals formen part de clubs i segueixen amb fidelitat i passió qualsevol cosa relacionada amb aquests personatges galàctics. Durant els seus gairebé 30 anys d'existència, Star Trek ha renovat personatges, naus i ambientacions, però continua reclutant adeptes. Amb gairebé 30 anys d'existència, la sèrie de ciència-ficció Star Trek continua vigent. L'estrena d'un nou llargmetratge de la saga ha reunit a Catalunya milers de Trekkies, seguidors incondicionals de tot el que fa referència a l'univers de Star Trek. El Phaser, que té dues posicions, això és per atontar i després té la de matar, que és aquesta. I això és el visor del Jordi Laforge, que és l'enginyer, perquè se suposa que jo sóc un enginyer que vaig de groc. Que sóc un comandant, que porto tres. Me l'he fet a casa. Doncs agafant els patrons que venien, doncs vam intentar fer la confecció dels trajos. Va ser una mica complicat, perquè no coincideixen els patrons amb el que després faci un vestit. Full disruptors! Let's move them out. Let's go. Take them out. 10 seconds to warp core breach. Brace for impact. Warp one, engage. Aquest és el llarg viatge de la nau estel·lar Enterprise. La seva missió, explorar durant 5 anys estranys i remots mons. Buscar noves formes de vida i noves civilitzacions. Star Trek comença als 60 com a sèrie de televisió. Des d'aleshores ha significat un èxit d'audiència a més de 75 països. S'ha convertit en la sèrie més popular de la història de la televisió als Estats Units. No el volem aquí! Mataré per estar personatges dels inicis com el senyor Spock o el capità Kirk continuen sent uns mites entre els fans més fidels. Posi la seva pistola en un quart, jo deixaré la meva en estaburnir. Per què arriscar la seva vida? És una sèrie que no només està parlant d'uns mons irreals, sinó que parla d'un grup d'homes professionals que treballen junts, que tenen unes característiques psicològiques molt concretes i molt ben definides al llarg de l'existència de la sèrie, que no és un arquetip, no, o arquetips, és a dir, no són uns personatges absolutament estretament prefixats i que sempre són iguals, sinó que han evolucionat amb el pas del temps, han perdut fills, han viscut relacions amb els seus pares. El capità Ender sol·licita contacte, senyor. En pantalla. Sóc el capità Ender del vaixell de guerra Quimer. Amb qui estic parlant? Amb el capità Jean-Luc Picard de la nau estel·lar Enterprise. Amb el temps, Star Trek ha renovat els personatges i l'ambientació sense perdre seguidors. La descàrrega és molt per sobre del normal. Els Klingons no riuen. La sèrie clàssica ha donat pas als capítols de noves generacions, emesos actualment pel Canal 33 i que han captivat nous adeptes entre el públic més jove. El fenomen de Star Trek, especialment als Estats Units, ha originat un pròsper negoci. Els seguidors consumeixen ràpidament qualsevol element relacionat amb la sèrie. Un mercat que mou milions de dòlars i que sembla no esgotar-se. Figures, còmics, jocs, vídeos i fins i tot un diccionari complet amb l'idioma utilitzat per una de les races de la sèrie. Nadev Gos. Kajab Ludic Yul. La Wog Yongir Glas Kima. Gauren. Dojon. Dojon. A Catalunya, l'èxit de Star Trek ha estat potenciat per l'interès creixent dels joves per tot el món fantàstic i la ciència-ficció. Les botigues especialitzades s'omplen d'entusiastes a la recerca de novetats. Star Trek els aporta una combinació entre imaginació i idealisme. L'univers que surt de la realitat és interessant. A més, diguem que entreté, i sobretot les confederacions, i és bastant xulo, no sé. És veure-li agradar. Potser quan el veus una vegada no t'agrada, però
A mesura que el vas veient et vas quedant amb els personatges i t'identifiques amb algun d'ells. Transmite una idea humanista sobre el futuro, ¿no? Positiva también. Nos da cierta esperanza de que el futuro pueda ser mejor. Y también ver semana a semana a unos personajes que se van haciendo casi como una familia, ¿no? Els podem ajudar a canviar el seu món, eliminar les malalties, la fam, i l'únic que els demanem a canvi és que ens deixin ajudar-los. Ara. Capità, ja veig que no ens entén gens. Potser... Perdoni'm. Parla Kirk. Capità, acaben d'arribar un munt de naus de Klingon. Obre'm foc! La identificació és segura. La Maribel té una única afició, que comparteix amb la resta de la família, Star Trek. Amics i parents no tenen mai cap dubte per fer-li un regal, qualsevol cosa relacionada amb els seus ídols. La seva habitació és una galeria de l'univers Trekkie. En menys de 5 metres quadrats s'hi poden trobar els centenars d'objectes que col·lecciona des de petita. A més em van animar, diuen, va, apuntat, si t'agrada tant, vés al club. I digueu, sí, vaig anar molt bé. I fins i tot la meva mare m'ha acompanyat un parell de vegades perquè ella també em va iniciar l'afició, perquè ella també li agradava. I em va parlar de petita, perquè era molt petita quan la van donar. I després vam anar al cinema juntes. But then I said, in that frame of reference, the perihelion of Mercury... És habitual que molts famosos col·laborin en algun capítol de Star Trek. El científic Stephen Hawking, que també es reconeix Trekkie, va acceptar fins i tot fer una partida de pòquer virtual contra Newton, Einstein i un dels robots protagonistes. Els responsables de la sèrie sempre han pretès mantenir un cert rigor científic. Els adeptes parlen amb familiaritat de termes com distorsions gravimètriques o d'interferències quàntiques. El sistema primari de plasma no indica cap pèrdua de potència de cap dels transportadors. Aleshores, deuen haver eludit l'alimentació primària. Comprovaré els sistemes secundaris. No indiquen cap accés als transportadors. Diantre, qui ho pot haver fet? Provi el flux de suport. La veritat és que moltes vegades aquestes paraules es podrien dir d'una altra manera perquè quedessin més normals, que la gent que pogués entendre-les, no? Però és part del seu encant, no? Si s'han de fer una mica incomprensibles per la gent que no està ficada en això per ficar-li atractiu. Per rodar l'últim llargmetratge de Star Trek s'han invertit 1.000 milions de pessetes en efectes especials. En una de les seqüències més espectaculars es van fer servir una maqueta i un bosc prefabricat de 40 metres quadrats per simular un aterratge d'emergència de la nau Enterprise.